Aquella ficció se pot pas sortir del context que era aquell, d'una voluntat de dignitat. Home doc, el dret a la paraula, parla. És pas solament amb el dret a la paraula per parlar en occità. Parlaven en occità, dins les estances, al treball. Nosaltres, per le plaisir, per l'honor i per le plaisir, parlaven en occità. Mais en fins, el millor que era la nostra era de mettere in circulació pública aquella llengua. Hi havia una enveja de se reinventar aquí. Et dins d'aquell país hi havia els comitats d'acció viticola, que facien parlar d'ell. Hi havia els comitats d'acció dels liceus. Hi havia començat un comitat occitan d'estudis i d'acció. I dins aquell moviment, dins aquell buf, un jour descenderen de París d'estudiants de les Belles Arts per nos ensenyar als vignerons dels comitats d'acció cosí se feia d'afitxos. N'havien fet un munt d'afitxos, pas solament per nosaltres, pas solament per els comitats occitans, més per vignerons, per liceans. Eren consacrats fa gaires afitxos en serigrafia. Volem parlar en llengua d'or, volem cantar en llengua d'or, volem fer un munt de coses en llengua d'or, a com em faccio passar jo de ser un ciutadà del món, nascut així, que menos sabido, que menet sabido així. Pulit anniversari al Sidó.